doctor i enginyer de camins, canals i ports. És catedràtic de la Universitat Politècnica de València. A més, exdirector general d'Obres Públiques de la Generalitat Valenciana. Vaig entendre que és una persona que del que anem a parlar deu d'entendre. També tenim aquí, a aquesta banda de la taula, el Joan Ramon Ferrandis. Ell és ferroviari, és portaveu de la plataforma en defensa del ferrocarril, sindicalista de la CGT i, com podreu veure, un bon comunicador social. I al mig tenim a la Saia Idum, que és la coordinadora de Decidim. I aquí ja sense... Moltes gràcies, Vicent Manel, i moltes gràcies a tothom per ser així avui. Decidim és una entitat, com ha dit Vicent Manel, transversal que treballa pels interessos del poble valencià. I precisament per aquesta raó avui volem fer aquest acte sobre l'AVE que va de Castelló a allà on està afecta, siga possible que no tinguem la sobirania per a decidir fer un AVE o fer una infraestructura ferroviària que no ens afecte negativament. Nosaltres volem decidir poder construir una infraestructura que responga als interessos dels 5 milions de valencians i valencianes, als interessos temporals, als interessos ecològics i als interessos materials de la gent, de les necessitats que realment tenim dia a dia. Aleshores, pensem que és inacceptable que puguen des de Madrid fer un traçat, dir ara, aquí és Horta, no? Fan una línia, es decideix, unes persones que no tenen ninguna realitat amb el territori i ens lleven la capacitat de decidir el que és el nostre futur. El que és que totes i tots puguem gaudir d'una de les millors hortes cultivables del món segons la FAO. Nosaltres i els nostres fills, ara que tenim així el meu bebè també, podríem poder fer-ho. Així és que, sense més, moltes gràcies per estar així i donem pas a Joan. Bona vesprada o bon dia. Hi ha qui diu que els valencians han de dir bon dia fins que el sol se pon. D'acord amb el que acaba de dir Zaya i amb les coses que venim parlant tant el Joan Ramon i jo com jo en les últimes jornades que hem organitzat uns tallers, 3 sessions, dimecres. Si responem a les preguntes que ha fet ella i si el sentit de la reunió d'avui només fora el tema que està anunciat així de l'AVE València-Castelló, la reunió duraria 5 minuts, no més, perquè no hi ha cap argument, ni tècnic, ni econòmic, ni social, per a promoure una nova línia d'alta velocitat. I ara explicarem per què. Ni un sol quilòmetre dels que en aquest moment fan circular trens d'alta velocitat per Espanya, ni un sol quilòmetre estava justificat. Cap. Això no ho diem nosaltres. Ho ha dit institucions del propi Estat. Institucions privades econòmiques. No n'hi havia cap justificació. I ha estat una mena de gran estafa, com ha sigut l'estafa del deute bancari. Per cert, són unes xifres molt paregudes, encara que Joan Ramon les augmenta, 60.000 milions d'euros en un cas, 60.000 milions d'euros en un altre cas. Però com 5 minuts no és el que hem contractat i ens paguen per fer una sessió un poquet més llarga, doncs això, doncs anem a fer-la un poquet més raonada. Quan va eixir a informació pública els 2 grans projectes dels que anem a parlar avui, ja portaven 20 anys amb aquesta cançó. No ens va sorprendre gens que tornaren a traure lo de la línia, una nova línia d'alta velocitat València-Castelló, no ens havia sorprès gens que tornaren a traure
un túnel per baix de la ciutat per evitar això que diuen que l'estació del nord està en cul-de-sac, no ens va sorprendre. Per tant, ja ens estàvem preparats. Ja havíem dit coses abans. I ara el que estem fent és repetir-les. I hem al·legat. Quan dic hem al·legat, vol dir que algunes persones hem fet al·legacions difícil de fer perquè els documents eren molt complicats, molt densos i molt abundosos, perquè pensàvem, creiem que era el nostre deure, tenint en compte que les administracions nostres, els nostres governs, local, Generalitat, ajuntaments, no van moure ni un dit, en principi, per a fer front a aquest paquet d'inversions que ara parlarem dels dos. Perquè una de les coses que volia transmetre-vos és que cal que ho plantegem com una qüestió d'insolidaritat o de solidaritat. És a dir, no es tracta de que és que els d'Almenara no volen que passi el tren pel seu costat, però no estan en contra. És que els de Vila-real no s'oposen, però no volen que passi per ells. És una tècnica prou coneguda que la gent quan no vol que passi per sa casa, no? I així jo crec que hauríem de plantejar-ho com una qüestió global. Tenim que ser solidaris amb el que passa en València. Per cert, quan parlem de València estem parlant de Puçol, perquè la ciutat ja va més enllà. Des de fa molts anys, la ciutat funcionalment, allò que anomenem l'àrea metropolitana, encara que no hi hagi un govern de l'àrea metropolitana, tots sabem que la gent viu, treballa, visita, fa entre uns llocs uns altres. Per tant, estem parlant d'una ciutat que va més enllà del camí de trànsit. I això jo crec que era una qüestió important a assenyalar. Ni des del punt de vista dels requisits mínims que s'exigeixen per a una participació com cal. Ara entrarem un poquet més detall. Ni des del punt de vista de lo que representa un estudi informatiu com s'ha plantejat en aquest moment. Ni des del punt de vista metodològic, el que ha fet el Ministeri ha sigut plantejar ha llançat altra vegada els projectes al carrer sense la més mínima tacte per a facilitar que la gent es pugui pronunciar. Ja sabem que és molt difícil moure a la gent en aquests temes, perquè és complicat. És complicat. La primera cosa que vam fer en el taller, estos dels últims 3 dimecres, va ser explicar la importància del ferrocarril en el sistema de transports. El ferrocarril no és una antigualla, no és una cosa del passat. És una autèntica manera de transportar quantitat de mercaderies i de persones d'una manera molt raonable, amb uns costos energètics relativament baixos en relació amb els altres modes de transport i, per tant, és una peça fonamental en el sistema de transport. Això és el que vam explicar en la primera reunió. Tenint en compte, a meitat del segle XIX, passar dels carruatges de cavalls a un tren que anava al principi a 60 km per hora va ser una autèntica revolució. El meu antecessor en la professió, Ildefons Cerdà, vivia en Catalunya i estudiava a Madrid. Quan començava la carrera tardava setmana i mitja en anar a Madrid. I li pillava l'invent del tren i acabar la carrera anant a Barcelona i a Madrid, crec que eren 26 o 27 hores en tren. Una autèntica revolució. En el cas de l'àrea metropolitana, molt ràpidament, els dos projectes que ara s'han presentat a exposició pública venen del Pla General del 88, on el pla el que deia era que aquest espai ocupat per les vies del tren se tenia que convertir en un parc central. Per això hi havia que soterrar les vies. I això era el motiu. Hem tingut més de 30 anys d'anar i tornar, d'ocurrències, d'indecisions, fins que arribar a l'alta velocitat. Per cert, AVE és una marca comercial, no és el nom del sistema. Alta velocitat espanyola. En Catalunya diuen TGV i en Euskadi ho anomenen d'una altra manera, perquè és una marca comercial. I com he dit fa un moment, la idea del túnel passant, de soterrar el túnel per baix de la ciutat, no era una ocurrència d'ara, sinó que una ocurrència de ja fa més temps. Aquesta és la primera línia de ferrocarril. A l'esquerra, en la pantalla, la podeu veure, no? La primera línia que va del Grau a Xàtiva, la tercera línia de ferrocarril
en tota Espanya, si considerem que la de Cuba va ser precisament la primera. En l'any 17 arriba la nova estació de Demetrio Ribes, que és la que encara està ahí, en un estat magnífic de conservació, i ja un poquet més endavant, en l'any 2010, arriba el primer tren d'alta velocitat en Espanya. En Espanya, referida al nostre país, perquè la primera ocurrència va ser Madrid-Sevilla, en plena eufòria del 92, la Expo, els Jocs Olímpics de Barcelona. La pregunta que n'hi ha ahí escrita no és ninguna broma. Cal plantejar-se si el tren d'alta velocitat és un tren. I la resposta és interessant. Un tren és una altra cosa, perquè, com deia Agustín García Calvo en l'any 94, us vaig a llegir perquè crec que val la pena. El mateix Borrell, quan era ministre d'Obres Públiques, ell va dir com una gracieta, però jo crec que tenia molt de sentit el que va dir. El AVE és un avió que vuela bajo, que és el mateix paregut que el que va dir en el 94 Agustín García Calvo, si algú no coneix, un pensador del segle XX molt important, filòsof, gramàtic, escriptor, assagista, autor de teatre, que no consintieran, por cierto, en alquilar el espacio. Cuando ese ahorro se compara con el despilfarro ingente de millones que Estado y capital dedican alegremente a una cosa como la alta velocidad, perfectamente inútil para la gente, y que congruentemente en su estructura misma demuestra no ser un tren ni un ferrocarril de veras, sino una especie de imitación de avión arrastrándose por tierra. Consiste su triste gracia precisamente en los millones de millones que permite mover su enván. Per tant, feta aquest aclariment, que és important, per què se pareix més a un avió que a un tren? Per raons òbvies. La línia València-Madrid per Conca, que és de l'any 47, té 28 estacions intermèdies. Per cert, ara van anunciar tancar-la. La línia actual d'AVE, Madrid-València per Conca, només té 2 estacions. Una en Utiel-Requena i una altra en Conca, separades de la ciutat, com estan els aeroports separats de la ciutat. Però si te'n vas al Camp de Tarragona, si te'n vas a l'estació de Guadalajara, les estacions de l'alta velocitat se pareixen més en la seva estructura urbanística i funcional a un aeroport, per xicotet que siga, que no a una estació ferroviària, que per essència és una estació que està vinculada al nucli urbà, a la gent que està a la ciutat, i no que tens que agarrar un altre autobús o una altra plataforma per anar a utilitzar este nou invent. A mi m'agrada fer una reflexió pujant un poquet més enllà del tren, no? Per què diguem així que la història es repeteix? Perquè estem acostumats a que se presenten projectes d'obres públiques, d'infraestructures, que responen a problemes inventats o inexistents. Inexistents o inventats. Clar, quan una obra ve a intentar resoldre un problema inexistent o inventat, doncs evidentment, com he dit al principi, parem la discussió i no podem continuar. Per què, en aquest cas, com l'ampliació del port, com l'ampliació de la D21, com l'ampliació de la xarxa d'autopistes per tota Espanya, no responien a problemes reals? Entre altres coses, perquè quan se fan aquests projectes, els càlculs que se fan són càlculs erronis i sempre ixen a benefici dels que el plantegen. Si tu fas mal els comptes per a que et isca el que tu vols que t'isca, posant el resultat i a partir d'ahí tirar endavant, estàs fent trampes. Quan no s'avaluen correctament els costos i s'exageren els beneficis, ja està la trampa feta. Com a més, sabem, per experiència, tots els que esteu així, que la història de la contestació d'obres públiques en Espanya pràcticament és inexistent, perquè la gent ha acceptat que tota obra per si mateix és positiva, genera ocupació, augmenta el PIB,
etcètera, etcètera, etcètera. Si repasseu la història de l'obra pública en els últims anys, veureu que pràcticament alguns episodis, quan s'estava construint l'autopista del Mare Nostrum, en Galícia també alguns episodis molt concrets quan s'estava construint l'autopista de l'Atlàntic, alguna línia concreta. I què ha passat en totes les línies de ferrocarril que s'han desmantelat des que apareix l'alta velocitat? Després mos ho comentarà Joan Ramon. Milers de quilòmetres de gent de ferrocarril que servia a pobles, a ciutats intermèdies, etcètera, i que tenen en part alguna cosa a veure en el conflicte que n'hi ha ara anomenat l'Espanya buidada. Què ha passat? Doncs que tota aquella gent era gent que no tenia pes polític ni veu per a poder dir no volem que ens lleven l'estació de tren del nostre poble. Aquesta és la realitat. Ens agrada o no ens agrada. I aquest és el nostre cas. Problemes inventats o inexistents. I clar, això és molt fàcil de vendre, no? És molt fàcil de vendre. Esta viñeta del roto és que és molt significativa. Llama a la destrucción progreso y nadie se opondrá. Esta nota és de la premsa de la setmana passada, no? Presentar esta destrossa com a la major obra del gobierno en l'Espanya en la Safor, pues ja és molt significatiu. És cert que ahir n'hi ha una certa oposició, no? Però ho hem vist també quan s'han ampliat carreteres perquè se'ns deia que estaven al límit de capacitat. V21, anomenada des de sempre en el meu poble almenys com la pista de Puçol. Ahí tenim a la dreta, ahí tenim a continuació una imatge de lo que ha suposat el tercer carril ampliat entre Alboraia i València. Porta ja 4 anys les obres. Ja no sé quants modificats s'han pogut fer enmig d'una de les hortes més importants d'Europa. I això no és autocomplacència, això és la veritat, no? Per tant, anem directament al nostre cas, el túnel passant. Per lo que deia abans, els dos projectes van junts, no s'oblideu d'això, no se trata de dir no volem que l'AVE passe per Puçol, és que va tot plegat, comença allà en el Boulevard Sur, soterrant les vies perquè s'accedeixin a l'estació del nord, ara ho explicarem en què consisteix, i després això continua per una opció d'una plataforma nova d'alta velocitat del Puçol. Per què planteja el Ministeri fer un túnel per baix de la ciutat? Perquè diu que el fet que l'estació estigui en cul-de-sac, això genera pérdidas de tiempo para los usuarios de estos servicios. Resumit, Rodalies. Que per cert, pràcticament no se'n diu res en els documents. Se diu que sí, que estan ahí, que no van a créixer molt perquè així el que va a créixer és l'alta velocitat. I l'altra castanya, l'altre projecte és la línia de ferrocarril d'alta capacitat, velocitat entre València i Castelló. Per què? L'argument és perquè està al borde de la saturació. I a més, diuen que és un poc lenta. Una nueva infraestructura será tanto más competitiva, diu, así vais. Lo que está pegat a baix està tret del projecte oficial. No ho he escrit jo. Una nueva infraestructura será tanto más competitiva cuanto más consiga reducir ese tiempo de viaje. La obsessió per reduir el temps de viatge a qualsevol preu. I així faré una pausa per a que intervenga el nostre amic. Això sí que són problemes reals, no són inventats. La degradació progressiva del servei de Rodalies és un fet, i si no, que opinen dels que el gasten. Falta de contratació de maquinistes, això ho explica molt bé Joan Ramon. Després hi ha un altre argument que s'oblidem, és que cal acabar el parc central, que està a meitat, que vos torna a repetir que és l'objectiu primitiu de tota aquesta moguda. Perquè si no haguera sigut per aquesta moguda del parc central, els trens entraven i eixien de l'estació amb tota normalitat. I després hi ha un altre problema que no està abordat, que és el de transportar mercaderies dels camions al ferrocarril, de la carretera al ferrocarril.
on estan en aquest moment causant ja, no sols en Espanya, en molt bona part d'Europa estan causant molts problemes. Fixeu-vos les dates, això són dades molt significatives. Rodalies significa el 87% dels viatgers del tren, el 87%. I l'AVE només un 4,2%. Però és que en mercaderies està passant el mateix, estem a la cua. Un 4% només de les mercaderies que se mouen en Espanya se mouen per ferrocarril. I aquest és el resultat del que està passant, aquest és el resultat pràctic. La proposta oficial té 3 parts, per tant. Un canal d'accés, que ara explicarem el que és, una nova estació semienterrada en la ciutat de València, un túnel passant i una nova línia d'alta velocitat València-Castelló. Estem parlant d'una operació, després farem una avaluació així alfarrassant, 5.000, 6.000 milions d'euros, 15, 20, 30, 25 anys, interferències en els servicis actuals. No hem vingut a marejar-vos ni a inquietar-vos, hem vingut a intentar aportar-vos informació per a que penseu, per a que critiqueu, per a que després debatim i intentar resoldre dubtes. Don Ramon? Sí, se m'escolta? Sí, vale. Bueno, jo, si no vos importa, preferiria estar dret i ho faré el més ràpid possible per a que després tinguem temps per a comunicar-nos i per a que feu preguntes que jo intentarem resoldre. En principi, el que m'agradaria és agrair-vos que hàgiu triat esta vesprada per estar ací, per informar-vos i per a ser sensibles front a lo que se'ns ve damunt, no? Que primer és la defensa del ferrocarril, però també és la defensa de l'Horta com a un espai tan natural, però també cultural i que tant de bé que es fa als valencians i les valencianes. M'agrada fer una xicoteta ressenya també, ara és la guerra d'Ucraïna i crec que és important també dir que no solament la culpa un dels bandos, que no sé ni quin és, si serà Ucraïna, si serà Estats Units, si serà qualsevol. El que està molt clar és que els pobles són els que perden en aquest sentit. Per tant, qualsevol govern el que fa és enviar a persones a morir, però el poble és qui perd. Això és l'únic cert que se sap. No sabem qui és la culpa, però sí qui són els que perdem en aquest aspecte. Després m'agradaria fer un repàs. Nosaltres havíem repartit més o menys la xerrada per a parlar d'algunes coses sense solapar-nos, però a mi això me resulta molt difícil i quasi preferisc fer un discurs en cal que repitam alguna coseta i que després, si fa falta ampliar-la, podem fer-ho també. Així hi ha alguns aspectes que són importantíssims. En els últims 30 anys hem fet una aposta grandíssima per el tren d'alta velocitat. El TAV, com bé deia Joan, el TGV o l'AVE. El cas és que és un tren devorador de recursos, no solament mediambientals, que és una destrossa per on passa, sinó també socials i econòmics. Els mediambientals probablement es conegueu totes, no? Destrossa els territoris per on passa, té un consum d'energia molt important i que a més ens fa dependre moltíssimes vegades de l'energia nuclear perquè no tenim prou energia per a fer-lo anar a aquestes velocitats. Però després hi ha un component social importantíssim. Està obligant-nos a viure d'una manera insalubre, inclús, en les ciutats. Ens junta a totes les persones en les ciutats perquè és on tenim els serveis, deixant una bona part de la península, en aquest cas, l'Espanya buidada, pràcticament sense ningú. I estem anteposant el tren d'alta velocitat a línies com la que ara, en aquest moment, acaben de tancar, la d'Utiel a Conca. Un tren d'aquesta línia val uns 500 euros, després vos explicaré una miqueta, però un sol asiento entre València i Madrid costa 340 euros. Vaig a buit o vaig a ple? Si va a buit, evidentment és tot, si va a ple, la resta ho estem pagant entre tots i entre totes. Per tant, és un sac sense fons de gastar diners. S'hem gastat entre 60.000 milions d'euros, com bé deia Joan, o 83.000 milions d'euros, si tenim en compte
les despeses i el desfalco que s'ha fet en alguns territoris. I després, no solament que s'hem gastat aquests diners, és que s'hem deixat de gastar-los en aspectes tan importants com la sanitat, l'educació, la cultura o tantíssimes coses. Per tant, a cada un de nosaltres, a cada valencià i valenciana, s'han llevat 2.000 euros de la butxaca per a construir això. I això vol dir que no hem pogut fer altres coses. Com no ens hem agafat d'una manera directa, doncs pareix que algú no s'ha donat compte. Però s'ha donat compte quan tenim barracons en les escoles, quan tenim una atenció de la sanitat pitjor de la que tindríem si s'haguessin gastat aquests diners d'una manera molt més necessària per a la ciutadania com serien aquestes despeses. Podríem parlar també de com estava el servei ferroviari abans de tota aquesta parafernàlia que ens volen imposar. Teníem un servei ferroviari que funcionava prou bé, teníem unes rodalies que funcionaven, que portaven en aquell moment més de 600 milions de viatges a l'any. Ara és un 87%, com bé deia Joan, però arribar a ser fins al 90 i pico %. De totes maneres, això és un trasbals. L'alta velocitat avui té un 4,2%, fa poquet era un 3,8% i la resta del ferrocarril convencional era un 96,2%. Aquest trasbàs no es fa perquè és millor l'alta velocitat, és perquè no hi ha competència. Està llevant la competència. Si vols anar a Madrid ja no pots anar en la mitjana distància i, evidentment, en altres opcions ferroviàries. Tens que anar en alta velocitat. I el mateix passa entre Madrid i Sevilla, entre Madrid i Barcelona. Per tant, estan buidant de contingut la competència per a que el seu producte estrella, tingui funcionament. Se parla també molt del corredor mediterrani i ens diuen que el corredor mediterrani és supernecessari. No podem passar sense el corredor mediterrani i no sé com hem pogut passar fins ara. Doncs el corredor mediterrani ja estava fa molts anys, ja unia tota la costa mediterrània. Però en 1985 se va tallar. Se va tallar perquè se tancaren 2.000 quilòmetres de línies. 2.000 quilòmetres que unien, evidentment, llocs on ells pensaven que no tenia rentabilitat. Rentabilitat econòmica, que igual també la tenia amb el medi ambient. I avui, parlant d'un context de canvi climàtic, no podem admetre res que vagi contra el medi ambient. El que estem parlant, aquestes infraestructures que anem a parlar ara en uns moments, que està parlant ja Joan, no se tindrien ni que haver plantejat. No tindríem que estar debatint si va per un lloc o va per l'altre. No podem assumir-ho. No podem assumir que se perga ni un pam més d'horta. No podem assumir que se gastem, que malbaratem tants diners com estem fent en l'alta velocitat, que al final és un percentatge molt xicotet. Primer d'usuaris, però també de la ciutadania. Hi ha persones que no van anar mai en alta velocitat. Moltíssimes persones. I les que van ho fan de manera repetitiva. Però també podien anar abans en un ferrocarril convencional també potent. El que passa és que se gastaren tots els diners en una línia d'alta velocitat. Solament en un terç de lo que se gastaren per anar l'AVE de València de Madrid a Sevilla, disculpeu, en un terç solament tindríem totes les vies en via doble electrificada. I avui tindríem un tren que connectaria els 14.000 quilòmetres que hi havia en aquell moment de línies a 200 i 220 quilòmetres per hora. Per estalviar un minut hem creat diferències. M'agradaria recalcar també el del corredor mediterrani. El corredor mediterrani estava allà i el que estan fent és un altre corredor mediterrani. Però ens estan enganyant. El corredor mediterrani és un AVE camuflat, un tren d'alta velocitat camuflat. El 85% de lo que s'està construint és exclusivament per l'alta velocitat. És per a que algú des d'Itxune en Alacant dini a València i se'n vagi a dormir a Barcelona. Això és el que volen fer. Quantes persones van a fer això? Dels que estem així probablement ningú, i si és algú serà molt poques vegades en esta vida. I el que estem aconseguint és que unes poques persones poderoses tinguin aquesta infraestructura, però la majoria de la ciutadania no anem a poder gaudir d'aquesta infraestructura. I mentre s'estan gastant els diners en aquesta infraestructura, estan deixant les rodalies sota mínims. Unes rodalies que el major problema que té és la falta de personal. S'estan suprimint trens tots els dies. Avui mateix he parlat en el gabinet d'Arcadi Espanya i me deia que s'havien reduït, del gener de l'any passat, que se reduïren 200 i pico trens, este mes a soles han sigut no sé quants.
Jo li deia, però si és que s'ha reduït abans. El 9 de desembre se reduïa el 10% dels trens. Per tant, no s'han reduït perquè ja s'havia reduït abans. El que han fet és no reduir-los de manera sobtada 2 minuts abans de que isquera el tren. Però els trens s'han reduït perquè el personal, la falta de personal, el que condiciona és que que se suprimisquen els trens i el que condiciona que no n'hi hagi material és que tampoc que se suprimisquen també els trens, disculpeu. Per tant, seria tan senzill com contractar personal. No personal com ha fet la ministra en Xinel quan vingué per a informar, sinó personal operatiu per a poder conduir els trens i a poder fer la intervenció i poder reparar els trens en el taller. No és assumible que un tren no isca perquè no ha pogut passar per el taller a fer la revisió. Una cosa sí que la té la Renfe en aquest cas. Quan un tren no està en condicions no circula, però el que fa és suprimir el tren i totes les persones tornem a estar en aquestes condicions. El corredor mediterrani, insistisc, és un tren d'alta velocitat que va unir des d'Almeria a la frontera. Els estan venent que és per les mercaderies. Quan jo entri en la Renfe fa 36 anys, n'hi ha més de 40 trens de taronges a la frontera, més de 40. I avui el corredor mediterrani és el que té que treure els cítrics a la frontera. O sigui, portem 29 anys sense que isca ni una sola taronja per tren, ni una sola. Tots els magatzems que teníem en la línia de València a Castelló, de València a Gandia o de València a Xàtiva, tots s'han fet fora. No queda ni un sol. I avui ens venen que el corredor mediterrani és per treure les mercaderies, per treure els taulets, per treure els cítrics, els productes de l'horta. És mentira. Estan construint un tren d'alta velocitat en el consentiment de tots i de totes i gastant 18.000 milions d'euros per algo que ja teníem fa uns anys i que encara n'insistisc en 1985. A més, estan construint infraestructures que no han utilitzat. Per exemple, entre València i Xàtiva hi ha una línia d'alta velocitat construïda fa 14 anys que no ha passat ni un sol tren. I n'hi ha 2 ponts sobre el riu Xúquer que passem a 30 km per hora. I a continuació, paral·lel, a 10 metres, n'hi ha un pont de formigó que ha costat milions d'euros i pel que no ha passat ni un tren i que assumeix velocitats de més de 300 km per hora. Hem fet una infraestructura, hem gastat 800 milions d'euros en algo que portem 14 anys i que encara no hem utilitzat. Quin criteri tenim per a fer aquestes infraestructures? Volem que ens passi això en l'horta, que dilapidem l'horta, que soterrem l'horta i que després tardem no sé quants anys en utilitzar-ho? El tercer carril, el que s'ha construït el tercer carril, que era per les mercaderies, hi havia que construir-ho perquè si no ja no podien passar les mercaderies, tenien que ir directes a la frontera. Les mercaderies s'han eixit a la frontera des que jo era xicotet. La Ford està traient ara 5 trens, però en tragués 7 en aquest moment. I els trens anaven tots els dies a la frontera i no canviaven d'això, sinó